Hola, benvinguts a un nou lliurament del noticier d'Espanyoleto TV. Avui vos tenim reservada una sorpresa que creiem que vos agradarà. Tenim com a especial convidat al nostre benvolgut amic Jesús González Arión. Sabeu que Jesús és l'actual president de la Junta Local Fallera de Xàtiva, veritat? Veritat. En la segona època, igual com l'Espanyoleto, en la segona etapa. Encara que Jesús, els seus inicis es va tindre, i es té encara, en la falla de Ferroviària, veritat? Correcte. Una falla que nosaltres estimem i que sempre hem estat promonits. Com han anat els inicis? Bé, la veritat és que jo soc faller de Ferroviària des que vaig néixer en l'any 85 i des d'entonces pues, estic prou vinculat a la falla. En l'any 97 vaig ser president infantil, després l'any 98 vaig ser acompanyant de cort infantil, el primer any que hi havia aquesta figura dins del món faller de Xàtiva. Ja anava agradant-te això. Ja anava agradant-me la festa. I ja pues, a partir de l'any 2003, més o menys, des que entra Juanjo, Jordi, més o menys a aquesta època, pues, ja fan delegat, després vicepresident, i ja pues, l'any 2009, finals de 2009, principi de 2010, rep la telefonada com si fos la fallera major del president entonces de Javi per a pues, proposar-me ser membre de Junta, i des d'entonces pues, hasta ara estic dins del món de la Junta Local Fallera i del món de les falles. La primera època teva en la Junta Local Fallera va ser en Javi García Paña. Sí, vaig començar l'any 2009, quan acabava Mayra com a fallera major, i ja pues, hasta que s'ho vaig deixar ahir el 2015. Molt bé. I després ja, quan Javi ja va deixar de ser president, te vas presentar per a ostentar el càrrec de president. Sí, me faltava algo i vaig dir, pues res. Ja vas passar per l'últim escaló. I res, ja vaig decidir presentar-me a president de Junta Local Fallera i bueno, pues vaig complir el mandat de 2 anys i pues ara recentment es va obrir el plaç i vaig tornar a presentar, no va voler ningú més i pues nada, pues 2 anys més. Els 2 primers anys en què vas ser president, la veritat és que es va notar prou, veritat? Sí, la veritat és que bueno, sempre dic que estic molt content, també moltes gràcies a la Junta que tenia, perquè també pues, la tasca és gràcies a tots, i estem contents perquè jo crec que va ser 2 anys molt positius, van haver canvis d'actes fallers que jo crec que es necessitaven, i la veritat que molt contents per l'etapa de 2 anys que ja hem acabat. Sí senyor. I una de les coses importants de les que parlarem després és el Premi Climent Mata, que és un premi que està inclòs en el Premi de les Dietes Falleres i del que parlarem després. I ara ja comença la segona aventura com a president de Junta Local Fallera, veritat? Sí, ara pues, comencen 2 anys més, ja sí que són els 2 últims anys. No ho he sentit jo això abans. No, moltes vegades no. Però bueno, sí, una nova aventura, nova gent, i la veritat és que molt content i amb moltes ganes de començar a treballar ja. Ja tens la gent que munta la teua junta? Sí, tinc pues, diguem-ne un 90% de gent que es presentarà pues, en la pròxima assemblea de presidents, i després pues, intentarem tindre alguna incorporació més per a completar l'equip, però bueno, el gros sí que està, i la veritat que molt content perquè la gent jo crec que té moltes ganes també, a vegades fa falta també gent nova per a buscar l'incentiu de fer coses noves i estar content. Joventut? Sí, tots joves. I experiència? Sí, n'hi ha molts que han tingut càrrecs en les seues comissions, que han estat molts altres de presidents, algun membre que ha estat també en Junta Local. La veritat que jo crec que és gent qualificada, també hi ha gent nova, que també aquesta gent també necessita provar l'experiència. Jo recordo que quan jo vaig ser no havia estat mai en Junta Local, ni havia sigut president, i he arribat a ser president. I a més és que deu de ser una aventura i deu de ser una experiència que tot el món faller que sentisca les falles hauria de viure. Bueno, tu també ho saps, que jo sempre recomano que a tota persona que li agrada el món faller hauria de passar per la Junta, provar per lo menys el que és, després te pot agradar o no, però per lo menys provar i viure aquest món i treballar per el món de les falles des d'un altre punt de vista. Sí senyor. I en esta Junta Local, la de la primera època de Jesús i en esta segona, n'hi ha un premi que és el Premi Climent Mata, veritat? Sí, és un premi que es va crear en la primera etapa de president, en companyia de tots els components de Junta, i la veritat que estem contents perquè és un premi que valora el llibret en el seu disseny i la seva maquetació dins d'una federació de lletres falleres, i fa renom als llibres de falles de Xàtiva, que crec que són importants i a poc van recuperant
el seu nom des del món faller i molt contents perquè aquest premi pues, segueix any rere any portant-se a terme. Els Premis de les Lletres Falleres, sabeu que este any la gala es farà a Xàtiva. L'associació ha decidit fer-la en Xàtiva. Nosaltres, per casualitat, vam estar parlant amb Hugo Morte, que és el president de la Federació de Lletres Falleres, en un acte en la mostra, i la veritat és que quan ens van dir que eren de Xàtiva es desfeia en elogis a la Junta Local Fallera de Xàtiva perquè havia treballat no només en quant a fer el premi, sinó en quant a organitzar i participar en tots els actes que feia la Federació d'Estudis Fallers, que la veritat és que és una cosa d'agrair. Sí, bueno, la veritat és que Hugo Morte pues, és un currant també d'aquest món i sobretot dels llibrets. I bueno, nosaltres estem pues, per a difondre les festes de Xàtiva i per a ajudar en tot el que puguem des de les nostres possibilitats, i si aquesta és una d'elles, pues, ahí estem, i evidentment totes les falles de Xàtiva que volen pues, poden optar ja no al Premi de Climent Mata, sinó a qualsevol dels drets de les vessants que té la Federació de Lletres Falleres. Recordeu que n'hi ha premis per a parts de llibre, per a articles i inclòs per a Twitch. Sí. Per a Twitch. L'acte, la gala se farà en Xàtiva este any, veritat? Sí, es farà al Gran Teatre de Xàtiva el 9 de juny a les 8 de la vesprada, i bueno, pues des d'ací convidar a tot el col·lectiu faller o tota la gent que puga veure aquesta entrevista pues, a que puga assistir, ja que és una entrada lliure, i jo espero que agradi, i que jo crec que sí. Els presentadors pues, són molt bons, alguns més seriós que altres, però bueno, molt bé, molt contents. Bueno, pues la veritat és que ha estat un plaer estar amb tu avui en este noticier. T'ho agraïm molt, te donem les gràcies i bueno, pues hasta el proper número d'este noticier.